Moltes gràcies, directors generals. Ara donaré pas al primer col·loqui que ens presentarà i moderarà en Sergi Fortià. Sergi? Perfecte. Sergi Fortià, membre del Col·legi de Criminologia de Catalunya. Sergi, endavant, explica'ns aquesta primera part. Hola, doncs molt bon dia a tothom. Gràcies, Anna. Primer de tot, agrair la proposta de poder moderar aquest primer col·loqui d'aquesta jornada tan interessant des del Col·legi de Criminologia. Donar-vos les gràcies. Estem molt agraïts de poder participar en aquest tipus de jornades. I bé, sense més preàmbul, presentaré una miqueta els membres del primer col·loqui, que l'hem anomenat la mediació intercultural en centres penitenciaris. Tenim en Julio Cino, que és el responsable del Departament de Justícia, de nous projectes i programes de continguts transversals. Ell seria el responsable del Departament de Justícia del Servei de Mediació Intercultural. I després tenim quatre persones més, a la Marta Julián i a la Sandra, que són directores del Servei de Mediació que porta Suara en diferents centres penitenciaris, concretament a Brians 1, Brians 2, Lledoners, Mas Enric i Ponent. I després, per altra banda, tenim a l'Ahmed i a l'Anuar com a representants de la Fundació Sepaim, que porten el Servei de Mediació Intercultural en el Centre Penitenciari de Joves, a Puig de les Basses i Quatre Camins. O sigui que aquests ponents que tenim aquí podríem dir que són els que lideren tot aquest Servei de Mediació Intercultural, que crec que és un gran èxit en tot el que estaven comentant el director i la directora en aquest àmbit tan interessant. Jo, sense més preàmbuls, considero que arribats en aquest punt ja podem parlar de que s'ha fet una gran feina i un gran camí per arribar fins on estem ara. Sí que des del 2001, com diu el propi programa, hi ha un servei de mediació intercultural a presons, però crec que des del 2001 fins enguany tot el que s'ha fet ha sigut millorar, créixer i apostar per noves experiències. Abans d'anar directament a les preguntes pels ponents, crec interessant que crec que en tot aquesta jornada termes claus com podria ser la diversitat cultural i presó i, òbviament, l'eina de mediació intercultural com per resoldre i prevenir conflictes són conceptes claus que, d'alguna manera o altra, aniran sortint en tots els debats, en totes les aportacions. Unes petites dades que he trobat com estava preparant la moderació, que crec que podrien ser interessants, és que un 14% de la població és estrangera a Catalunya, 14% de la població és estrangera a Catalunya, un 0,11% de la població general està interna als centres penitenciaris per poder fer el binomi en què seria diversitat cultural i el que seria presó, però després també veiem que aquest 14% de la població estrangera a Catalunya està representada en un 45% a la població penitenciària. I segurament aquí és un rau el motiu en què tot aquest tipus de polítiques i aquests tipus de serveis han de tenir i tenen un sentit molt important per continuar millorant amb el que seria la diversitat cultural i poder pensar o treballar perquè totes les persones internes tinguin la mateixa oportunitat i les mateixes oportunitats a l'hora de fer un procés de transició, a l'hora de fer un procés de reinserció i a l'hora de poder rebre un tractament més efectiu. Ja fins aquí aquest petit context que volia fer i, si us sembla, doncs passaríem ja directament a les preguntes que teníem preparats. La idea d'aquestes preguntes és definir una miqueta quin és el panorama del Servei de Mediació Intercultural actualment a Catalunya, cap allà on volem anar, quines són aquelles coses que haurien de millorar, quines són aquelles potencialitats, i espero que les preguntes ens donin una miqueta de llum i cada una de vosaltres us pugueu sentir lliures per interpel·lar i dir allò que us sembli. Així que començarem per un clàssic en la pregunta. La pregunta seria quin és el model de mediació intercultural que volem, quin és el que tenim. I, si us sembla, doncs ja directament li faria la primera pregunta, la destinaria en Julio, és quin model de mediació intercultural volem, Julio? Hola, bon dia. Bueno, moltes gràcies per la presència, per la implicació de mediadores, mediadors i de tots vosaltres i també l'acollida. I per les paraules també, no?, de la directora i del director. I, bueno, per començar, bueno, jo volia també fer un petit recordatori molt ràpid, no? Abans s'esmentava que la mediació intercultural a presons comença pràcticament l'any 2000 i aquí, bueno, voldria mencionar dues persones, el Jesús Martínez, que està per aquí, i a Missy i a Joaquín Vergés, que
van ser els que van començar aquesta experiència. Penso que és important perquè d'alguna manera això marca, no?, el model que diem de com volem la mediació intercultural a presons. I penso que en aquests 20 anys, no?, sembla impacta, no?, la quantitat de temps que s'està donant a terme aquest tipus d'accions. Bueno, en aquest temps jo crec que s'ha de configurar un model, no?, que serà el que veurem avui. Jo penso que va sorgir com una resposta, no?, a la realitat que teníem, que se tornava cada vegada més diversa, la incertesa, no?, que es produïa per un fenomen una mica desconegut i, com assenyalava Sergi, no?, sobredimensionat a presons, o sigui, no està sobrerepresentada la població, com està sobrerepresentada la població de la gent carenciada i de les persones que estan en situació de vulnerabilitat. La presó és allò, no?, és un amplificador dels conflictes o de les situacions conflictives a nivell social. Aleshores, bueno, per què apareix o quin model volem? Bueno, podríem dir, bueno, és un model que busca l'evitació del conflicte. Bueno, en el fons sembla que està jo, no?, en la mediació intercultural, no? Però jo penso que el model que nosaltres busquem és un model d'entesa, no? És un model que intenta netejar si voleu, les càrregues que té la diversitat, no? La diversitat és una realitat i sobre la realitat posem explicacions i jo penso que la pitjor explicació que li podem posar són les càrregues ideològiques, no? I la politització. Aleshores, acaben sent una joguina, no?, en mans de gent que té altres interessos. I penso que l'aposta nostra, tot i que al començament podia estar una mica indefinida, ha anat sempre en aquest sentit, no?, en el sentit de la comprensió i de l'entesa. I quan diem comprensió i entesa, estem parlant no només entre persones que estan privades de llibertat, sinó també entre tot el conjunt que conforma la comunitat de la persona, no?, que a vegades també l'entesa s'ha de produir entre professionals i les persones que estan privades de llibertat. Jo com a base, una mica de lo que pensem que és la mediació intercultural, evidentment, amb la component aquesta que diem cultural, que és després suposo que entrarem més a fons, no?, en això. Moltes gràcies, Julio. I si us sembla, doncs ara els faria la mateixa pregunta a la Marta. Des del Servei de Mediació, quin és el model que volem? Nosaltres sí que anem buscant sempre un model centrat en les persones que atenem i un model que estigui alineat amb les particularitats que es donen dins l'entorn penitenciari, no?, amb la situació de tensió que viu la persona i amb els funcionaments diferents de la vida en llibertat. També va alineat amb les polítiques que es donen des del departament i des dels centres penitenciaris, no?, que la recerca i en la busca de l'efectivitat de la reinserció social i de l'adaptació de la residència. I també amb programes d'intervenció i amb accions d'intervenció on el que es defensin siguin valors com la convivència, l'educació per la pau i la riquesa i el valor que té la diversitat. No? En la línia que deia en Julio de la comunicació i de l'entesa, penso que és bàsic. Llavors, sí que tenim aquí la perspectiva de la interculturalitat com a pedra angular, com a eix, no? Entenent la interculturalitat com un espai a la base cultural de totes les persones per poder arribar a aquesta entesa i on poder garantir els drets que tenen totes aquestes persones, no? Perquè són unes persones per construir una convivència positiva cal que tothom tingui reconegut els seus drets. I llavors aquí es juga amb l'equilibri entre buscar entre integració i diversitat, no? Entre la igualtat i la diferència, anar buscant l'equilibri per poder fer efectius aquests drets. I llavors, no? Arribant també al concepte de mediació, creiem que cal intervenir en aquelles situacions on es conjuguin aquests elements, no?, de conflictes relacionats amb la cultura per tal de millorar la relació de la persona amb si mateix, no?, per tal de millorar el benestar de la pròpia persona,
les situacions de convivència, de relació entre interns i la relació de la persona amb l'entorn penitenciari, però també amb la projecció de la sortida en llibertat. I una mica aquest seria el recorregut del model que nosaltres intentem implementar. Moltes gràcies, Marta. Ahmed, et quedes com a tercer que et faré la pregunta. Segurament els teus companys ja t'han explicat diverses coses, però no sé si voldries apuntar alguna cosa. No, solo... Buenos días a todos y todas. Solo encargar un tema, porque yo trabajo en el Centro Penitenciario de Jóvenes y es una particularidad, porque ya saben que son la mayoría son jóvenes que es su primera vez en la cárcel. De momento tenemos una diversidad cultural enorme, sobre todo el tema de los chicos provenientes de países del Magreb. Entonces, la particularidad de la mediación en este centro concretamente es un poco peculiar. Y hay que diferencia un poco, de por ejemplo, del centro de gente, de adultos, por ejemplo. Entonces, el tema es muy, muy, muy peculiar, digamos. Nada más. Luego, en las otras preguntas ya detallaré el tema, ¿vale? Gràcies, Sergi. Molt bé, doncs moltes gràcies. Així és, a mode de resum, m'atreveixo a fer-ho. Quin model volem és una mica definir els objectius que pretén el servei de mediació intercultural, segurament millorar la convivència en la interculturalitat en centres penitenciaris, millorar el coneixement i el reconeixement de la diversitat, recollint una mica les vostres aportacions i fer un treball conjunt, no?, amb els diferents agents que intervenen en els centres penitenciaris. Segur que ens seguirem parlant durant les diferents activitats de la jornada i, si us sembla, doncs passaria a la següent pregunta. I és, i anant aterrant una miqueta, hem parlat de model, doncs, quines són les funcions que tenen els mediadors i mediadores interculturals a presons? I possiblement seria important també intentar-ho concretar, és a dir, perquè ens puguem fer una idea, els que no els treballem en el vostre servei, quin és el vostre dia a dia, quines són les necessitats, no, de les persones que ateneu i quines són una mica les accions. Sandra, si et sembla, t'interpel·lo de tu primer en aquesta segona pregunta del col·loqui. Bon dia a totes, gràcies, Sergi. Jo, per respondre a aquesta pregunta, m'agradaria situar que, per poder donar de contingut, no?, la funció de la figura de mediació intercultural, primer ens hem de plantejar que aquesta figura havia de cobrir dos blocs de necessitats específiques. Per a un cantó, havíem de desenvolupar funcions que anessin lligades a les necessitats específiques que tinguessin els equips de tractament i, per altra banda, aquelles necessitats específiques que tinguessin els interns i internes que farien petició, no?, d'aquesta intervenció. En aquest sentit, diferenciaré aquestes funcions lligades a aquests dos blocs de necessitats. Si parléssim, doncs, de les necessitats que es poden obrir per al perfil d'interns i internes que atenem, faig un breu recordatori. Nosaltres principalment estem orientats a les persones estrangeres, evidentment, aquelles persones que tenen codis diferenciats, també aquelles persones que tenen algunes necessitats específiques o que estan en una situació de vulnerabilitat. I, per tant, això lliga amb la funció de que poden tenir necessitats vers la seva situació administrativa i estatus legal, que necessiten rebre un reconeixement i una inclusió dins de les dinàmiques dels centres penitenciaris, que també, a l'igual que la resta d'interns i internes, però amb les seves particularitats, rebre atenció en la seva preparació a la sortida de llibertat. I aquí anirien lligades les últimes dues necessitats, és el manteniment d'una xarxa social i, evidentment, la vinculació en el territori mentre estan a dins de presó, però també quan sortiran. I en aquest sentit, i com us deia, l'última, la del sosteniment, manteniment, fins i tot amb vincles familiars. De cara als professionals, enteníem que la funció s'havia de desenvolupar en poder oferir, no?, aquests equips professionals una intervenció especialitzada a població estrangera i culturalment diferenciada, poder-los oferir que aquesta figura cobrés la funció de gestionar la diversitat des d'una perspectiva de model de gestió i respecte als drets humans, que crec que és bàsica en aquest model de gestió, com comentava la meva companya
Marta, i evidentment també mantenint la mirada, no?, d'integració, rehabilitació i reinserció social, que aquestes persones internes i interns tindran. El com ho fem, perquè pots demanar concreció, doncs a nivell metodològic tenim tota una polivalència, més que res recordar-vos que aquesta figura en la seva funció també aborda diferents escenaris. Per un cantó pot fer l'escenari individual, per l'altra banda també fa una atenció en l'escenari grupal i sobre un tercer escenari que és la intervenció en els espais comunitaris del centre penitenciari. Llavors, això baixa d'una forma concreta, no?, en quines accions fem, quines funcions concretes. Doncs fem tot aquell suport, assessorament cap als equips professionals, en els diferents àmbits que el componen, és a dir, l'àmbit del treball social, l'àmbit de la psicologia, l'àmbit legal, l'àmbit de protecció social. Ho fem també a través, no?, de cobrir aquelles peticions de les funcions de les mediacions familiars, com us comentava. Ho fem també a través d'activitats socioeducatives pròpies i aquelles que estan integrades en el propi funcionament del centre penitenciari, és a dir, amb el famós PIT. I, evidentment, a través de la resolució de conflictes, no?, és una funció també bàsica i central. Que aquesta resolució de conflictes pot ser també en diferents dimensions. Pot ser aquella que pugui haver-hi entre interns, entre els interns i el conflicte que es pugui obrir amb el centre penitenciari i entre els equips de tractament i els propis interns i internes. Molt bé, moltes gràcies, Sandra. Si algú us vol avançar, doncs, òbviament, teniu carta lliure per avançar-vos i, si no, anava a dirigir també la mateixa pregunta a l'Ahmed, és a dir, per tu com entens i quines són les funcions del mediador o mediadora intercultural a dintre dels centres penitenciaris. La Sandra explica moltes coses, però segurament pots aportar alguna cosa més. Sí, creo que Sandra lo ha resumido muy bien, el tema de las funciones. Hacemos las mismas funciones, o sea, temas de resolución de conflictos, por ejemplo, entre internos de la misma cultura o diferentes culturas, y también entre un interno y un funcionario, un miembro del equipo de tratamiento también. Tocamos también en jóvenes, sobre todo, como he dicho antes, es un centro muy, muy, muy especial. El tema de la documentación también, porque nos vienen muchísimos chicos que son ya ex menores, que eran chicos que residían en centros de acogida. Entonces, la mayoría ya salen directamente de los centros al llegar a los 18 años. Entonces salen y luego se meten en problemas y entran al centro penitenciario de los jóvenes. Entonces ahí empieza una aventura de tema de documentación, de renovación, de todo esto. También tenemos tema de contactar con las familias, sobre todo el país de origen. Y además de esto hacemos todo tipo de charlas, talleres, actividades culturales y muchas más cosas. Moltes gràcies, Ahmed. Julio, també t'anava a transmetre aquesta pregunta per tu. Bueno, jo crec que estan per part de les dues representants de les entitats, ¿no? D'alguna manera se ha resumit el que és la idea de la funció, ¿no? La idea de la funció és bàsicament aquesta, ¿no? Penso que hi ha una part que va adreçada als col·lectius, que és l'atenció d'aquestes necessitats, no?, específiques que tenen. I aquí s'ha vist, no?, una mica, no?, des de dos àmbits com se treballa. Però també hi ha una part que és, a banda de l'atenció de les persones en les seves necessitats, és una altra necessitat, no?, que és una necessitat col·lectiva de la vida comunitària, no? I penso que aquesta funció és molt important, no? I com se concreta? Bé, a mi m'agrada molt veure en tot aquest temps i ara, no?, si agafem la foto, no?, i la veurem després en les sales,
com es concreta tot això, no? I és la part, com si diguéssim, creativa i específica nostra, no? Aquestes funcions, com es concreten per atendre les necessitats i per incidir en el coneixement, no? Que jo penso que el coneixement de la realitat és important perquè a vegades tenim distorsions, no tenim coneixement, no? Distorsions per aquestes influències que diem, no? Bueno, per interessos, per prejudicis, per el que sigui, i interpretem la realitat a partir d'allò que crea pors, que crea fòbies, que crea aquest tipus de reacció. Sí? Endavant, Anuar. Bon dia a tothom. Res, abans de començar, agrair al Centre d'Estudis Jurídics i a la Direcció General els serveis penitenciaris per la jornada, tot el que és la preparació de la jornada i també per optar per aquest servei de mediació, no? És un servei que és un projecte pioner a tot l'estat espanyol, és únic, és que no existeix en el nostre territori, i res, hem d'estar... de ser de tenir un model de mediació intercultural. De les funcions, jo parlaria de que és una resposta a la necessitat, en tot el servei de mediació intercultural. És una resposta a la necessitat, no?, que va començar el 2001. Els centres penitenciaris també, les funcions són diferents, depèn dels centres també. Com a tot l'equip multidisciplinari, perquè un educador a un centre li podrà tocar un programa o un altre, depèn, no?, de la necessitat del centre. Però la diferència és que la mediació depèn del centre. Li pot tocar al mediador fer una activitat, un suport a informàtica o a classes de català, de català, no, d'àrab, com feia jo a joves el 2010, o a classes d'alemany, com feia el company a Puig de les Basses. Però també el mediador ja forma part del panorama de tot el que és el funcionament diari, no? Ja participa en tot el que és les activitats del centre, des de la primera acollida, passant per contacte amb famílies, tema de documentació, tema de facilitar la comunicació entre... és un facilitador. Nosaltres és diferent parlar, és difícil parlar d'una mediació de conflictes entre centre penitenciari i joves, no? O interns, no? Ja ho parlarem durant la jornada, no? En principi és més facilitador, comunicador, no? Que explica els codis culturals, no? Que treballem el tema de la prevenció, no? Més... que és un treball preventiu, no? Per no arribar a tenir conflictes al centre, no? Això dic que les funcions són diferents. Des de cada centre, la necessitat o marca més la realitat del centre beneficiari. Molt bé, moltes gràcies. Així és la forma breu de recollir. A mi m'ha semblat molt interessant que gairebé tots els ponents heu parlat de que el servei de mediació no només va dirigit a la persona migrada i que està interna, sinó que va dirigit també a la població interna del centre i en els equips professionals. Si no, segurament no estaríem parlant d'un model d'interculturalitat, en tot cas estaríem parlant d'un model de multiculturalitat, on les persones que som especialistes, crec que model teòric el tenim clar, no?, que hem d'anar cap a un model intercultural, però a l'hora de la pràctica, com deia una mica en Julio, no? De vegades tenim unes distorsions o un desencaix entre allò que pensem i allò que nosaltres fem. I també m'ha semblat molt interessant aquest resum de les necessitats del col·lectiu específic que esteu atenent, el tema administratiu, que és un gran tema i que moltes vegades hi ha moltes limitacions, el reconeixement inclusiu per part de totes les parts i la importància de treballar en xarxa amb la relació familiar, però també amb la comunitat, no? Després de fer aquest mini resum, que espero que no us hagi molestat, passaríem a la quarta pregunta,
La tercera pregunta, que seria molt interessant i ja m'he avançat una mica en el resum, que és quins són els límits de la mediació intercultural en els centres penitenciaris. Segurament és una pregunta molt complexa on es podrien fer reflexions en un àmbit més estructural i en un àmbit més del dia a dia. Allò que vosaltres hagueu palpat o que coneixeu, doncs, si us sembla, podeu donar les respostes. Sandra, et faria un altre cop a tu la primera pregunta i repeteixo, quins són els límits del servei de mediació intercultural o els límits que us trobeu els mediadors i mediadores culturals en els centres penitenciaris? Jo començaria per un bàsic. Jo crec que la figura de mediació intercultural ha de conèixer els límits establerts des d'una bona praxis professional, és a dir, com a figura que treballa dins del centre penitenciari ha de tenir clar quin és el codi deontològic dels treballadors en l'àmbit de l'execució penal. Aquest és, pot ser, no?, com un punt molt bàsic, però jo crec que és important, no?, donar-li la rellevància que té. I això inclou, d'una forma més concreta, és que no pot accedir-se, no pot adherir-se a peticions de parts de les figures internes, a les figures, disculpeu, als interns o a les internes, que pot ser un dels grans riscos que té aquesta figura per al vestit de proximitat i per al domini dels codis culturals. Alhora, també un dels límits és no infravalorar, no? A vegades, justament perquè, com hem dit, no? Som un projecte relativament jove, relativament pioner, incorpora que es difumina quin és realment el contingut d'aquesta figura i d'aquesta funció i podem tendir o bé a infravalorar la seva contribució en algunes intervencions o bé fins i tot a sobrevalorar la mateixa. Per mi aquí, en aquest sentit, hi ha una idea clau i és que la figura de mediació sempre és un tàndem. I tenim clar que és el tàndem i és una figura integrada a dins dels equips de tractament, també serà més fàcil no sobrepassar límits. També crec que és important, respecte als límits, no perdre la mirada del model en el que volem gestionar. Per tant, sempre s'ha de poder respectar aquelles línies tècniques que ens porten, no?, la materialització dels drets humans a dins dels centres penitenciaris en la gestió de la interculturalitat. I aquí incorporaria un nou, no?, a través dels diferents intervencions que ara hi hem tingut, i és que segurament hi ha altres límits que encara no han aparegut i que aniran apareixent, no?, a mesura que aquest servei deixi de ser jove, no?, per acabar de ser, doncs, seguint la metàfora, adult, no?, en presència en els centres penitenciaris. Moltes gràcies, Sandra. Si et sembla, Julio. Sí, bueno, penso que límits, bueno, hi ha un límit que és el límit institucional, per dir d'alguna manera, que va ser el límit, no?, de l'escenari on treballem. I després jo penso sobretot en determinats límits que són, podríem dir, més estructurals, no? Abans Agnes parlava de la procedència, no? I jo també feia menció, no?, a aquesta sobredimensió o sobre representació que tenen els centres penitenciaris, no? I clar, nosaltres estem fent un treball que no només és un treball pensant en l'interior, no? Abans deia la vida comunitària, o deia la vida comunitària, sí, és important, no? La comprensió és important. I això és un efecte que, sobretot, afecta la vida de cada centre, no? Després, clar, les persones no estan fetes per tenir les persones preses tota la vida, no? Sinó que la vida de les persones està fora de la presó. I aquest és el, per mi, és el gran límit, no? Que no és responsabilitat nostra, no? Me refereixo de mediació intercultural, no? És una responsabilitat social, no? Les persones tenen una part d'aquesta responsabilitat perquè, bueno, són els operadors de l'execució penal que diem, però és una responsabilitat, podríem dir, de la societat, no? Si les coses estan fetes d'una manera, bueno, la persona no pot ser la solució ni de la pobresa, ni de les desigualtats, ni de diferents motius, causes que ocasionen, que no entrarem
la entrada de las personas a la presó. Bueno, para mí el gran límite es quién de tenir clar és aquest, no? Perquè nosaltres, bueno, fem la mediació intercultural, la fem amb la consciència aquesta de la vida comunitària interna, la fem amb la consideració d'atendre les necessitats de les persones, però també hem de ser atents a que no podem solucionar tots els problemes, no? Per exemple, li proposo un cas concret, no? Abans Ahmed parlava del tema de la documentació. Clar, la documentació de les persones estrangeres que han comès un delicte és super complicada, no? De com la gestionem i el que podem obtenir. No depèn de nosaltres, no? Depèn d'una llei, depèn d'un reglament, depèn bueno, d'una cosa que està per fora de nosaltres i que allò limita o limitarà, no? Segurament la vida de la persona quan surt en llibertat, tot i haver fet el procés de rehabilitació que se preveu a en igualtat a la persona. O sigui, bueno, límits molts, no? Els espais socials, comunitaris de les persones, no? Bueno, una persona, abans ho comentava també l'Ahmed, no? D'on procedeixen, quina és la trajectòria que han tingut abans d'entrar a la presó, i la persona surt una altra vegada al carrer, bueno, hem d'estar atents, no? Aquest joc interior-exterior. I, bueno, hi ha coses que podem atendre des d'aquest programa, hi ha coses que no podem atendre, hi ha coses que la presó pot atendre, hi ha coses que, tot i els recursos que podem oferir, no podem atendre, no? Perquè, bueno, com deia abans, és una responsabilitat social, no? I de la que a vegades, també per la capa política aquesta, la politització que té, defugim, no? Diem, bueno, lo volem arreglar a les regles de llei, no? De presons, no? Presons permanents, coses d'aquestes que, bueno, no estan solucionant el problema de los casos mediàtics, de alguna manera. Moltes gràcies, Julio. Interessant. Ahmed, anava a replicar a tu la pregunta. Escoltant els companys, no sé si m'atreviria a fer-te una pregunta una mica més concreta, i és aquest conjunt de límits que hi ha en diferents estrats. A vosaltres, en l'hora d'intervenir, com gestioneu això amb les persones ateses? És a dir, que m'imagino que crea bastantes frustracions i bastantes tensions, i si et sembla, anava a concretar una mica la pregunta cap aquí, i si llavors respondre en general també el que consideris. Sí, com bien ha resumido Sandra y Julio, la verdad es que hay limitaciones, pero hacemos lo que llegamos a lo que llegamos, sobre todo tema de documentación. Nos complementamos con el equipo de tratamiento y hay cosas que no dependen de nosotros, dependen de fuera, de la sociedad y la administración. Entonces, nosotros intentamos hacer lo máximo que podamos entre mediadores, entre compañeros, además, entre el equipo de tratamiento. Y hay cosas que nos gustaría solucionar, pero no podemos de momento, pero poco a poco intentamos, para intentar un poco ayudar a los chicos y que no se sienten frustrados e incapaces de gestionar y solucionar sus problemas. Molt bé, moltes gràcies, Ahmed. Doncs res, per continuar una mica amb la dinàmica, els límits són uns quants, però el servei també té unes potencialitats importants. El que és important és continuar fent camí, no? I ser conscients de les limitacions que té el propi servei, que estem en un sistema penitenciari, persones privades de llibertat, i que això per si sol ja és una limitació per treballar certs temes d'integració social, i per les persones migrades, doncs segurament és una doble limitació. Faríem ja la quarta pregunta. Ahmed, t'agafaria tu, perquè últimament t'estava deixant del darrer i no em semblava just, o sigui que la següent pregunta era: com veuen les persones que ateneu, és a dir, les persones internes migrades o la resta de la població o els professionals? Perdó, la pregunta dels professionals la fem més endavant. Com reben les persones penades que ateneu la vostra figura? En la primera acollida, poder, en el centre de joves té una particularitat i algú altre pot explicar millor, però en general és quin és, com ho reben les persones internes. Sí, concretament en el tema del centre de joves, el primer contacte amb els internos és a través de la primera acollida. Cómo hacemos la primera acogida, explicarles un poco con los equipos de tratamiento, con la psicóloga, la trabajadora social, la educadora, la jurista. Entonces, en diferentes
sesiones de acogida, les explicamos. Esto es una introducción para introducirles por, sobre todo a la vida penitenciaria, explicas un poco cómo los derechos, las obligaciones, dónde están, todo lo que tiene que ver con, sobre todo la mayoría son chicos que entran la primera vez a la cárcel. Entonces no tienen ni idea de cómo es un centro penitenciario. Entonces este es el feedback, es el primer contacto con ellos. Y poco a poco van entrando a los módulos y vamos haciendo contacto poco a poco. Y haciendo entrevistas individuales sobre temas concretos de cada problemática de cada uno. Familia, documentación, etcétera. Tema, si tienen problemas también hablamos. Entonces yo, por ejemplo, ya llevo desde el 2017... Y el tema de mediador ahora estoy como un, para ellos, sobre todo para las figuras de jóvenes, como un hermano mayor. Entonces, me consejos, me consultan cosas suyas de su vida, de su trayectoria, de todo tipo. Entonces, sería como una figura de mediador, hermano mayor, digamos. Ahmed, muchas gracias. Marta, t'anava a replicar la pregunta a tu. És com reben les persones que ateneu la figura del mediador i la mediadora intercultural? Jo, molt d'acord amb el que comentava l'Ahmed, no? Al final ha de ser una figura que serveixi com a pont, com a facilitador, com a assessor, com a connector, no? Entre diferents cultures, entre diferents visions del món, entre els propis interns, no? Com també s'ha dit, entre interns i funcionaris, no? Però també amb la família que està a l'exterior i amb totes aquestes informacions referents al funcionament intern del centre, no? En els seus drets, en com fes certes gestions, no? I llavors aquí la figura del mediador s'ha de veure com un referent de proximitat, no? Un referent on es pot crear un espai de vincle, un espai de confiança, un espai d'expressió lliure, no? Amb la tranquil·litat de... Doncs això, no? A vegades quan parlem amb certs interlocutors hi ha una tensió, doncs que aquesta tensió no hi sigui, que puguis expressar tranquil·lament, lliurement i còmodament, i un referent transversal, no? Una de les grans virtuts dels mediadors i que els interns també ho comencen a veure i a expressar és el tema d'aquesta transversalitat, que poden intervenir en diferents mòduls, no? I per molt que l'intern canvi de mòdul o canvi d'equip de tractament, doncs al final... El mediador doncs, seguirà podent ser accessible, no? I en definitiva, això, veure el mediador com un assessor i com un suport en els moments on hi ha una situació de malestar. Ajudar a alleugerir-la. Molt bé, Marta, moltes gràcies. Anouar, no sé si voldries afegir alguna cosa del que han dit els companys i companyes. Sí, a veure, en principi també es depèn del perfil, no? Per exemple, els joves, jo en la meva experiència personal jo vaig treballar joves i eren molts anys i després adults, no? I és diferent, no? De vegades el que ha comentat el company Ahmed, no? Tu ets com el germà, però també hem de cuidar aquest aspecte, no? Perquè jo no soc germà, no? Aquests són també els límits, no? Perquè hi ha una deficiència, no? Els joves estan sols, no tenen referents i et fan com a germà, et comenten coses, però en aquest aspecte s'ha de cuidar aquesta relació, no? Perquè no s'ha de crear la dependència, no? Del mediador. Si no hi és el mediador, doncs no puc parlar amb ningú, no? També vull dir que a vegades, com veuen, és a vegades per als joves interns o a les persones internes, és un comunicador, és una persona de confiança, però altres vegades et podràs trobar que ets el privat o l'administració també, no? Per part dels funcionaris també ets un facilitador, no? Pots resoldre conflictes, pots comunicar-te amb les persones internes amb facilitat, perquè no? Depèn de la procedència, creixement dels cursos culturals, no? Del país d'origen de la majoria dels joves. Això, són aquestes coses, no? Són diferents i, a més, si parlem dels adults és diferent, la perspectiva és diferent. Ja es tracten de tu a tu perquè de la mateixa edat i, a més, ja no és aquesta germà major, no?
ja ets una persona que ve de fora, però a vegades hem de, jo sempre ho dic, ajustar les expectatives, perquè veuen que ets de la mateixa nacionalitat i ets un aliat. No? Jo no soc un aliat, soc un professional i et puc ajudar en tot el que no, faci falta, però no altra cosa. Ja tornem a parlar de les limitacions, no? Dels límits, no? Els límits del mediador també, no? Això, aquestes coses s'han de cuidar també, no? A la relació i a l'intervenció diària amb els interns. Moltes gràcies, Anuar. Interessants reflexions. Bé, ara passaríem a una pregunta bastant similar, però de cares a com veuen els equips de tractament o funcionaris especialistes la figura del mediador, la figura del mediador o mediadora intercultural dintre centres penitenciaris. Poder seria també interessant poder, si en Juli ens pogués aportar una miqueta des del 2001 al 2021, segurament hi ha hagut una evolució, no? Com sempre, incorporar una nova figura a qualsevol àmbit, en aquest cas a l'àmbit penitenciari, segurament fa que alguna cosa trontolli i que les potencialitats també vagin creixent, no? I no sé si, Juli, ens podries dir una miqueta tu com has vist aquesta relació de la figura del mediador i mediadora intercultural en relació als professionals dels centres penitenciaris. Molt bé. Bueno, aquí jo tinc una visió una mica, podríem dir, no sé si dir l'objectiva en el sentit de fora, no? Però segurament les aportacions d'Anuar, que el portava o ha fet molt temps la funció, aclareix més, però bueno, jo faré la part meva, no? Jo penso que en el transcurs, tot aquest transcurs de temps, és una figura que s'ha institucionalitzat, no? I això és lo interessant, no? És una figura que, si mirem el reglament penitenciari, que és on estan definides les figures de la presó, aquesta figura no apareix per cap lloc, no? I tot i així ha trobat el seu lloc, no? I ha trobat el seu lloc, jo penso que en una mena de lluita, no? De dir, bueno, lluitant per definir el que és el seu lloc en aquest procés, una mica de definició, no? Perquè el que comentaven al començament, no? En 20 anys la figura possiblement, no sé, ha donat moltes voltes, no? I abans se mentaven algunes coses que feia mediadors, que ara no la fan i, bueno, se va adaptant. Però jo penso que en aquesta institucionalització és una mica el reflex del reconeixement. El reconeixement, i no és un reconeixement utilitari, perquè penso que la presó, com altres organitzacions, a vegades té aquest interès utilitari, no? De, bueno, me serveix el mediador a mediadora perquè me soluciona una papeleta, no? O le puc passar una patata calenta, perdó per el llenguatge, no? Però seria una mica aquesta idea, no? Jo penso que han definit el seu lloc i el seu lloc està respectat i quan no està la mediadora del mediador se sent la falta, no? I això penso que és el màxim reconeixement que podríem dir que tenen. Molt bé, Julio, moltes gràcies. Doncs, Anuar, ja que en Julio t'ha apel·lat, sí que et transmetria la pregunta a tu, no? Una miqueta, com veuen els professionals dels centres penitenciaris la figura del mediador i mediadora intercultural? A veure, jo crec que això va començar a l'inici, no? Per això jo sempre estaré agraït a Julio, no? Per entendre sempre no? aquesta figura, no? Des de sempre, i aquest model i aquest servei, no? De mediació al centre penitenciari. Jo ens coneixem des del 2006 i sempre ha sigut una persona que ha estat sempre, no? Defensant el servei, no? Als centres penitenciaris. No? Per què? Perquè hi ha una necessitat i la necessitat ho reclamen les persones treballadores als centres penitenciaris i les direccions, no? dels centres penitenciaris. Per què? En un àmbit penitenciari és més fàcil. Mira, si no hi ha comunicació, on parte i s'ha acabat, però no. Però es va treballar, es va conscienciar a la gent, a les persones treballadores, i ara ja, inclús des d'interior, es busca la resolució de conflictes. Ja no van directament amb el parte, no? amb la sanció. No? I això és un gran, és un èxit, no? del programa i del servei i la generalitat.
agraeix molt aquest enfocament, no? Quan ja tens la possibilitat d'una sanció i s'acaba. Ja no vull ni mediació ni res, però ara ja es fa. I això és una de les... Aquest és la imatge del mediador i del servei de mediació. És una necessitat, una necessitat als centres penitenciaris, ho reclamem. I jo em quedo amb això, em quedo que totes les persones treballadores al centre penitenciari ara fan servir el mediador, el servei de mediació. No? No és, ja no és el mediador intèrpret, no? Que fa, mira, pots parlar amb aquest que no, fas la interpretació amb aquest jove que no parla castellà o català, ara anem més enllà de tot això, no? És un acompanyant també, és un membre de l'equip multidisciplinari, no? Del tractament, és un facilitador, comunicador, participa en totes les de, no? I les reunions d'equips, no? Fa propostes, ja no... Jo crec que darrerament hem fet el salt, no? Que no és el mediador del que va començar el 2001-2002, no? Amb aquestes limitacions de tu només pots fer això, no? I la resta de coses no pots perquè no et toca. Ara no? La permet al mediador o mediadora fer més coses i estar dins del funcionament i participar en les decisions també. Moltes gràcies, Anuar. Doncs esperem que cada cop es vagi més, que segur que sí. Sandra, et volia replicar també la pregunta a tu i no sé, en veient els companys que han fet aportacions bastant interessants, potser ho tindràs més complicat, però segur que ens pots donar una miqueta de llum. Micro. Mutejada, Sandra. Disculpeu, el que estava dient és que crec que no és que serà més fàcil, vull dir, perquè m'han donat com encara molta més argumentació per poder respondre, que intentaré no repetir-me, tot i que serà molt difícil, i que jo agafaré una mica la resposta plantejant la gestió des de més pròxima en el temps. No? Hem pogut parlar i fer un repàs des de l'històric i llavors jo situaria la meva resposta a partir del 2018 cap endavant, no? Els últims darrers anys, que seria com agafar també una vivència més, més pròpia. I també aniria, no sé com ens veuen, perquè això hauria de respondre a tots els propis treballadors, no? I treballadores, que aquí en Julio ens ha donat una visió una mica més objectiva, perquè nosaltres estem en el moll de l'os, no? Però sí que puc respondre amb com m'agradaria, no? Que ens estiguessin veient o visionant. Principalment com una figura de suport, com una figura assessora, com una figura facilitadora i d'auxili en les situacions on és necessària, no? La gestió de la interculturalitat. I en aquest sentit, anar més enllà, i aquí sí que em reitero, amb les paraules de l'Anuar, en trencar aquesta imatge que és molt anacrònica de que no som intèrprets i no som traductors. No? La figura de la mediació és un expert en codis culturals diferenciats i, per tant, aporta un valor afegit en la comprensió d'aquesta, no? D'aquest univers i d'aquest element cultural. Així que he promès que seria sintètica i aquí em quedo. Ho has estat. Bé, ara passaríem a la sisena pregunta. És una pregunta que crec que, bueno, que agrada molt fer i la resposta també, i seria una miqueta si ens podíeu explicar amb exemples de bones pràctiques i cap on anirien. O sigui que, Marta, faig la pregunta a tu, si ens podries il·luminar una miqueta amb experiències de bones pràctiques o en què esteu pensant cap a la millora. Nosaltres valorem que la pròpia... La construcció de la identitat, de la figura del mediador, ja és una bona pràctica en si, no? Haver pogut sistematitzar la metodologia de feina creant registres propis, protocols, circuits, no? Definint molt bé les funcions i llavors intentant aplicar-ho, atenent la realitat de cada centre, però intentant replicar i aplicar la mateixa metodologia a cada centre, creiem que ja és en si una bona pràctica, no? Perquè permet compartir i permet crear sinergies.
També una altra de les bones pràctiques que volíem destacar és el tema d'integrar-se dins dels circuits propis dels centres penitenciaris, no? Creant protocols específics, per exemple, a Brians 1 o a Mas Enric s'estan aplicant ja, o generant autoritzacions que signen des del propi centre perquè el mediador faci una gestió, no? En aquest cas, quan es van a fer gestions al consulat, doncs és el centre que autoritza el mediador a poder anar a fer aquesta gestió o per exemple, incloent les activitats socioeducatives pròpies del centre en els programes de tractament del propi centre, no? Com a Lledoners també s'està aplicant. També, al final, com a bona pràctica, hi ha tota la pedagogia, no? Que es va fent d'explicar, de visionar, d'insistir, que és una pedagogia que s'ha de fer dia a dia, no? I aquí sí que volíem destacar un document que és el pla de treball, un document que hem utilitzat per poder explicar a cada centre, dins de les línies tècniques del projecte, quines són les accions concretes que s'estan fent. Són uns documents de fàcil lectura i que creiem que poden ser bons per difondre'ls, per repartir-los entre els professionals, que els puguin llegir, i així també en aquesta feina de pedagogia, de treball, de coneixement, poder arribar el major de gens possibles dels que estan intervenint dins de la presó. No? Nosaltres volíem destacar principalment aquestes quatre bones pràctiques a nivell global. Després, a nivell individual, el dia a dia ens en porta moltíssimes, no? Però sí que a nivell de projecte. Moltes gràcies, Marta. De fet, veient una miqueta la cronologia de la jornada, segur que podreu escoltar també altres experiències de bones pràctiques, per tant, no feia concretar. Ahmed, no sé si tu podries aportar també una miqueta així a nivell general, perquè veiem que a continuació també es parlaran de bones pràctiques, una mica alguna reflexió en aquest sentit. Sergi, yo creo que Marta lo ha resumido muy bien, ha dicho lo que yo justamente quería decir. Doncs estupendo, no fa falta repetir-nos. Ara entraríem a la setena pregunta. I la pregunta seria una mica, hi ha una mateixa visió, imatge, del mediador i de la mediadora intercultural als centres penitenciaris en els diferents centres penitenciaris? I aquí sí que serà interessant aprofitar les que esteu en diferents centres. L'Ahmed ens ha avançat una miqueta, no?, que segurament el centre de joves tenia la particularitat pel perfil de joves. Segurament hi ha centres que són més preventius que pròpiament penats i això també marca una miqueta la diferència. I us he marcat una miqueta cap on crec que hi poden haver les diferències, però òbviament vosaltres sou lliures de dir-ho. Sandra, tu com creus que hi ha certes diferències en com es veu i quina és l'imatge de la figura segons la tipologia de centre o les dinàmiques de cada centre? Doncs, bueno, inicialment anava a comentar justament això, no? Que per una banda no necessitem que es generi una visió rígida i estàtica d'aquesta figura de la mediació, sinó que necessitem, no?, que aquesta imatge pugui ser transversal en els centres penitenciaris, que pugui ser coherent, però que evidentment ha de poder respectar la idiosincràsia de cada centre penitenciari on està situada. No? Pues és molt diferent estar en un preventiu que estar en un penal, és molt diferent estar en un penal d'homes que estar en un penal de dones, és molt diferent si estàs atenent a joves, etc. No? I sobretot, no?, com centrar-nos en que a partir del respecte de les petites particularitats, doncs aquí podrem generar una imatge o una visió coherent. No? Em repetiria amb una de les respostes que els meus companys de taula ja han fet, i és que això també requereix perquè puguem anar en sentit en aquest horitzó d'una figura coherent en fer pedagogia, no? Pedagogia de realment quines són les nostres funcions, quines són les nostres possibilitats, i la pedagogia tornaríem a que tenim dos grans blocs a dirigir-les. La tenim cap als interns i les internes i la tenim cap als propis professionals del centre penitenciari. Aquí repetiria, és un límit que no estiguem inclosos en el reglament penitenciari i això fa que tinguem l'obligació, no?, d'haver de fer de pedagogia de la figura perquè pugui tenir aquesta integració o aquesta absorció de forma orgànica en el funcionament penitenciari i que no hi hagi mals entesos, no?, per part dels interns i de les internes. Alhora, també aquesta pedagogia és necessària, no?, d'una forma recurrent perquè, com dèiem, no?, al final
La presó és un element més dins de la societat. Tenim interns que estaran llarg temps i que ens coneixeran i es mantindran en aquest coneixement, però tenim molta gent que entra i que surt i, per tant, ens torna a obligar o ens torna a posar la necessitat, no?, de fer una pedagogia recurrent en el temps. I jo crec que si respectem, no?, aquest marc d'acció, doncs aconseguirem tenir una visió de la figura de mediació transversal més enllà del respecte a les particularitats dels centres penitenciaris i coherent, no?, de cara a les funcions que compleix amb els equips de tractament i amb les persones que tenen. Moltes gràcies, Sandra. Molt interessant. I ara li anava a fer també la mateixa pregunta a l'Anuar, com veia i què creia en relació com es veu la figura del mediador mediadora en els diferents centres penitenciaris. Jo penso, abans de respondre, que no hem d'oblidar que som un servei extern, no? I això ens condiciona a vegades, però ja hem arribat al punt de l'acceptació total, no? Al principi, resistència, no?, per part d'alguns centres, depèn de quin centre, al principi és parlant, però ara, en principi, el reconeixement ja és total. Hi ha una gran acceptació, una gran integració dels mediadors i mediadores dels equips, però em falta una cosa. I una, a vegades hi ha gent que no té clar les funcions, i això és el que ha comentat Sandra, no? Que hem de fer metodologia i parlar i explicar què fem, no fem, no? Intentar una mica... Perquè moltes persones, a vegades, professionals, a vegades es senten com amenaçades, no? És que d'aquí estem a la documentació i entreu en la feina, però és cosa meva, no? És cosa teva, no? Aquestes, no? A vegades s'ha d'aclarir tot això, no? Un educador a un centre penitenciari o un altre és un educador, no? Però el mediador és diferent, i això, no? Per parlar i després durant la jornada parlarem també de reconeixement, el que ha comentat a Julio abans, no? El reconeixement institucional, no?, de la figura. El que tenim sobretot parlo del tema dels mediadors nostres, no? Tenim treballador social, tenim un biòleg, tenim un jugador social, que tots són persones que tenen carrera i una formació extra que és la mediació, no? Això és el que volíem nosaltres, que més formació, reconeixement institucional de la figura de la mediació, i així tindrà més acceptació dins del centre institucional. I això, per això, a vegades pensem que són els límits, les limitacions, no depèn del Departament de Justícia, això depèn més allà, no? És de Madrid, no? I això és el que hem de fer tots i totes com a mediadors i mediadores i totes les persones que treballen a l'àmbit de fer incidència política, no? Per parlar, això es va començar el 2005-2007 perquè funcionen de la figura del mediador, no? Però després es va deixar amb la crisi, no? Per això dic que, en principi, hi ha un reconeixement. En tots els centres hi ha una acceptació, una integració entre els cuidadors i cuidadores dins del equip, i penso que fins aquí hi ha molt bona valoració també del servei, de la mediació. Gràcies, Anuar. Comentar que no tens sentit gaire bé, ara faré l'última pregunta, que tenim molt pocs minuts, em sembla una pregunta interessant. Poder la pròxima vegada, si et pots aproximar més al micro, et sentirem un pèl millor. Disculpa que no ho havia sentit abans. L'última pregunta seria una mica quin és el futur del servei de mediació intercultural als centres penitenciaris. Hem parlat una miqueta de que fa 20 anys aproximadament, no?, que s'està duent, i ara hem explicat una mica el panorama amb les vostres opinions i reflexions. Ens queden res dos minutets, per tant, a veure què ens dona temps per fer. Crec que és una pregunta que la primera li farien a Julia, és a dir, com t'imagines el servei de mediació intercultural d'aquí 20 anys, per exemple, ja que en portem 20, com ens imaginem d'aquí 20 més? Bueno, d'aquí 20 anys no lo sé. Podem començar una mica d'aquí a
fa 3 anys, o bueno, dic, per fer una mica contrapunt. Bueno, primer de tot, no? Jo parlo una mica de la banda de l'administració i el que importa en aquesta part, una part és parlar de la continuïtat, no? Sí, jo penso que, bueno, que ara estem en un contracte que és plurianual i espero que el proper sigui igual de durada i de dotació, intentar millorar alguna de les coses que tenim ara. Si es pot, no? Penso que ja no és una promesa, és una consideració. Tema d'horaris del tenidor 2, per exemple, no? I, bueno, redefinir una mica si ha de fer algun ajustament, no? De dotació a centres o no, si... Però, bueno, d'entrada, penso que el que és important és la intenció, bueno, estem parlant d'una perspectiva cap endarrere de 20 anys i l'hem mantingut i la realitat no ha canviat en el sentit de que, bueno, que el motiu per el qual s'ha creat la figura i el servei continua existint i continua sent una problemàtica a atendre, no? una necessitat a atendre, i penso que, bueno, que per part de l'administració hi ha la voluntat de continuar. Allò és important. I com lo veig en un futur tan llunyà, Sergi? És una bona pregunta. Bueno, no, en la pandèmia no sabem ni el que passarà l'any que ve, no? però jo penso que, bueno, jo espero, no? que canviï, no? En algun moment, no? Jo penso que les crisis a vegades produeixen canvis, no? de concepció. Jo penso que s'està fent servir massa de manera polititzada i de manera una mica fake, no? De tot el tema de lo que és la presència de persones estrangeres, de persones que pensen diferent, no? Perquè al final estem parlant d'això, de que tenen visió diferent de les coses, i aquesta utilització cegada i interessada, jo penso que espero que algun dia canviï, no? Que no, que es noti bueno, que hi hagi una... El mateix que estem intentant provocar nosaltres a presons, se provoqui la societat, que la frustració de les persones no se focalitzi en que la responsabilitat de la seva frustració està, per exemple, no? En les persones nouvingudes o, per exemple, les persones que tenen diferents orientacions sexuals, per dir-ho d'una manera, no? Perquè, bueno, estem parlant de mediació intercultural, estem parlant, jo penso, i abans ho deia, no? No només de la component, entre cometes, ètnica o nacional de la cultura, sinó visions, maneres de viure, etcètera, no? Moltes gràcies, Julio. Era una pregunta complicada i gràcies per parlar de curt termini i llarg termini. Jo ja m'imaginava amb tots els deseos possibles, la veritat, però sí que és veritat que en aquests moments doncs, les coses estan complicades, no? I que s'ha de ser una miqueta més assenyat. Crec que aquí hauríem de deixar el primer col·loqui. Estem a dintre del timing. Ara tocarà una pausa on us convidarà a assistir a la primera sala o a la segona sala. Em sembla que totes teniu el programa. La primera sala forma part d'experiències de la mediació intercultural a presons i la segona amb la mainada preventiva i mediació de cordialitat. La qüestió és que heu de seleccionar quina de les dues sales us interessa. Després podeu apagar, si voleu, el vídeo i el so. Us espereu i, segons marca el temps, doncs us incorporeu a la sala. Dit aquest part logística, doncs crec que hem fet preguntes i les respostes, sobretot, han estat interessants. Ens han pogut explicar una miqueta quin és el panorama actual, quin és el model de mediació intercultural que tenim, quin és el que volem, quines són les potencialitats, quins són els límits, quina és la interacció entre els diferents agents, centrat, òbviament, amb els mediadors i les mediadores interculturals que esteu fent una feina excepcional, però també en relació a les persones ateses, al conjunt de la població penitenciària i també al conjunt dels professionals. De ben segur que no serà l'única jornada i d'aquí un temps, quan segur que se'n convocarà una altra, podem parlar també de que s'han fet moltes millores i que el camí que estem seguint doncs segur que serà el més adequat. Només donar-vos res les gràcies per poder, per part del col·legi, participar a moderar aquest col·loqui, animar-vos a seguir les jornades amb una escolta activa i amb una proactivitat interessant i que no defalliu i que seguiu totes amb els diferents rols que teniu amb aquest
aquest tema tan important que seria diversitat cultural i presons, amb l'eina de mediació intercultural que és tan important i que segur que és un èxit que s'hagi apostat a Catalunya d'aquesta manera. O sigui que molt agraït a tots i a totes, tant als ponents com a les persones que ens heu escoltat, i ens veiem aviat i esperem que la pròxima sigui físicament. Gràcies. Gràcies, Sergi. Gràcies, Sergi. Moltes gràcies. Gràcies.